El 2009 vam celebrar la primera edició del Festival Ambassat, el Festival Independent del Vallès, que vam subtitular, i vam arribar doncs, al 2018 celebrant aquestes 10 edicions. Des d'aquell primer any, el 2018, doncs, han sigut 10 passes feixugues i costoses de fer. Cada any les hem celebrat molt perquè realment ens ha suposat una lluita dintre de la comarca poder aixecar la bandera de la música alternativa i anar-nos fent forat, creiem, i una mostra d'això també és avui trobar-nos en aquest reconeixement d'aquests premis, haver fet forat a dintre de l'àmbit més alternatiu de la música catalana, però sempre també mirant de reull en què es fa a nivell europeu, què es fa també a la resta de la península, i contents d'haver pogut ser bandera de molts grups que després hem vist que, conjuntament amb nosaltres, també s'han pogut anar fent grans al pas dels anys, perquè sempre hem sigut un festival emergent, però apostant amb aquests nous valors. Bé, la Castanya vam començar el 2008 editant un dels discos del codirector, del meu germà, l'Albert Guàrdia. Havíem estat muntant concerts per amics i ajudant una mica a gent de l'escena de Barcelona, i l'evolució va estar, vam publicar el primer disc del meu germà, de Nuevo Vulcano, i vam començar a publicar discs dels nostres amics, de la mateixa manera que muntàvem concerts. Es va enfrescant tot això i la Castanya va acabar evolucionant en una agència de booking, en una agència de management i en una promotora de concerts. Aquest festival de Vianella ha estat una sorpresa. Com sabeu, va néixer per fer-lo un any, per això té aquest nom, per festejar aquell canvi de mil·lenni, aquell canvi de número de l'1 al 2, que tots estàvem allà, no? Ja estava, però va tindre molt èxit. El públic el va reconèixer, per tant vam decidir continuar. Et diré una miqueta amb una passa sí, una passa no, una miqueta amb una passa sí, amb dubtes. Bé, han passat 20 anys. 20 anys vol dir, avui ho comptàvem, 1000 i pico concerts. 20 anys vol dir tantes i tantes, milers de persones que venen. El festival s'ha convertit en un petit referent, o un referent dins de la ciutat de Barcelona, en el que és el festival d'hivern. Considerat també aquest el festival d'hivern oficiós de la ciutat, s'ha allargat ja, com tu saps, 7 mesos, perquè han hagut diferents autoritats i diferents institucions a demanar que això s'allargui perquè Barcelona tingués un festival d'hivern potent, un festival internacional potent. Enguany, 20 anys vol dir en aquest moment 70 i pico mil visitants, 30 mil persones de públic. Clar, ja són xifres molt estimables, molt grans, molt sèries. Bé, jo vaig en bicicleta, com sabeu. Venia a la bicicleta i pensava, m'agradaria poder preguntar quants aplaudiments s'han hagut al festival. És a dir, quanta gent ha passat una estona estupenda i quanta gent ha vingut al concert i ha marxat a casa més contenta de lo que ha vingut. I aquesta, que és la nostra feina, que és portar emocions, vivències, a compartir, durant 20 anys l'hem fet. Bueno, el BAM és un festival que sempre està a referència i crec que va ser una aportació molt important per a la ciutat de Barcelona, fent una aposta dins les festes de la Mercè, que segurament és la setmana més important, per a aquelles propostes emergents, noves, vanguardistes, etc. El BAM realment busca això, no? Trobar aquelles propostes que d'aquí 2 o 3 anys siguin referència dins l'escena, no? I realment han passat artistes que al cap d'anys han estat tocant a grans festivals com Primavera Sound, Sonar, o sent referència a tot el món, no? La meva aportació al BAM sempre ha estat una mica seguir la línia que ha estat el festival, ser un festival eclèptic, variat, que tingui referència una mica a tots els estils musicals que en aquells moments estan donant que parlar, no? El Jamboree té una llarga història, comença el 1960 amb Joan Rosselló. Sempre ha tingut èpoques diferents, ha sigut reconegut com un club mític i la promotora Mas i Mas, els germans Mas i Mas, adquireixen el local el 1992 i comencen el 1993 a tornar a recuperar aquella escena mítica del jazz que havia vingut a Barcelona i ho intenta combinar amb artistes internacionals, nacionals i l'escena local barcelonina i catalana. I bueno, realment són 25 anys, vull dir, hem rebut la Creu de Sant Jordi
el reconeixement de tota l'escena és present i sempre intentem sobretot treballar a l'escena local, noms com Andrea Motis, Joan Chamorro, la Sant Andreu Jazz Band, Lluc Casaris, que ara ha guanyat el premi Enderrock a millor disc de jazz, que ara presentarà el dia 12 de març al Jamboree. Bueno, és retroalimentar una miqueta i recuperar sempre aquella escena que hi havia nascut als anys 60 i seguir-la mantenint. Fa 25 anys vam començar amb la intenció de fer, entre cometes, una mica més que una botiga de discos, sinó involucrar una miqueta els músics locals, de donar-los recolzament, que tinguessin un lloc on presentar els discos, on portar el seu material, on fer concerts, també hem sigut segell discogràfic amb bandes de la zona, hem muntat concerts, hem portat gent de fora, mirant de posar sempre talones locals per mirar d'animar una miqueta l'escena. Del segell discogràfic, per exemple, hem sigut potser els més coneguts, Fang, Passion Fish, Psycho In, Not Lasting, i de grups internacionals, doncs, per allà hem portat l'Ivan Dando dels Lemonheads, els Lucifer, els Luna, Jamiroquai, bé, una mica de tot. 25 anys pel Teatre Auditori poden semblar pocs, però per nosaltres són molts. Són molts espectadors, molts espectacles, molta música, moltes satisfaccions i les ganes de poder viure'n molts més. Crec que satisfer l'espectador és la màxima que tenim i crec que ho hem aconseguit. Amb tot això no ens posem límits i 25 són per fer-ne 25 més. Crec que la part de música clàssica i la part de música amplificada, crec que ha anat cada vegada a més. Cada vegada hem pogut anar a millors orquestres, que seria la part no amplificada, però després tenim la part amplificada, que crec que hem tingut satisfaccions molt grans en poder comptar amb la nostra programació amb grans artistes, ja sigui a nivell català, ja sigui a nivell nacional, ja sigui a nivell internacional. I a més, en aquests últims 8 anys hem pogut posar en marxa una de les il·lusions més grans que s'ha fet aquests 25 anys, que és el Festival Petits Camaleons. Aquest públic del futur, que té música en directe, la viu intensament durant un cap de setmana, i després la pot viure quan es fa gran en la programació estable, que aquest any dels 25 anys tindrà la culminació amb una persona que també fa 25 anys de carrera, com és la Diana Kroll, que el 21 de juliol tancarà la nostra celebració. Bueno, fer un balanç dels 40 anys de discoteca és una mica complicat, sobretot la primera part, que jo gairebé no hi era, no? Que era on van començar els meus pares, però bueno, sí, la botiga va començar sent una botiga relativament petita, i a poc, al llarg dels anys, va anar creixent, no? I van passar de tenir un dels mòduls que donava Escorial, es van afegir dos mòduls més, i quan ja no hi havia més espai d'ampliar per allà, doncs ens vam canviar de lloc al número 100. O sigui, del número 100 al número 33, que és on estem ara, perquè l'espai era més gran. Com a responsable de Project, estar al darrere de 30 edicions de les 50 en la història del Festival de Jazz, doncs em porta en un viatge, evidentment, en el temps molt llarg. Estem molt contents d'haver arribat a aquestes 50 edicions. No és senzill treballar una música com és el jazz, intentar arribar a un gran públic, com fem, recordem, que estem per sobre dels 100.000 espectadors aquest any en tots els concerts de pagament, activitats, etc. Però més enllà d'això, del que més contents estem és d'haver realment consolidat un projecte que és història, que és patrimoni cultural de la ciutat. El Festival de Jazz va començar a l'any 66 i haver arribat al 2018 amb aquesta força, amb aquest acompanyament que tenim del públic, amb un projecte on es combinen els grans noms internacionals, els valors emergents, l'escena de casa nostra, a qui li donem molt de valor, totes les activitats extraordinàries, com són els projectes de les classes magistrals que fem amb el Conservatori, i que això estigui arrelat i que tingui, repeteixo, el carinyo del públic, que és al final, per qui fem aquest festival, doncs ens omple d'orgull, perquè són 30 anys de història nostra dins d'aquests 50 anys del festival.